Escolteu, en plena voràgina informativa de l'entorn blaugrana, tenim la possibilitat d'entrevistar al president del Barça. Què li preguntarem? Sobre el Barça? Sobre el Koeman? Los números? Nah, qualsevol altra cosa. Si ho voleu saber, dentro vídeo. Presi, bon dia. Bon dia. Com estàs, bé? Quan et veig sempre em poso d'un humor, lo Pau de Pons. Escolta, jo no t'atabalaré amb temes de números, ni cúmens, ni hòsties d'aquestes, perquè ja ho fan aquests periodistes esportius. Jo parlaré, com estàs, tu de salut bé? Sí, sí, de salut afortunadament bé, la meva família i jo, i animat, animat amb força. No, és que se't veu punyetero, ara abans de la campanya et vas aprimar una mica, eh, punyetero, ara sembla que has tornat a guanyar un conquilet, però... Va bé, va bé, va. Colesterol bé també, de colesterol? Sí, em prego una pastilleta cada dia, però sí. La pastilleta a certa edat es fa necessària. On vas ara? Ara vaig al despatx i després me'n vaig al club. Aquest senyor no pare, com és el dia a dia del president del Barça? M'aixeco a les 7 i comença el festival. Anar al despatx i després anar cap al club i acabo tard. Acabo tard perquè hi ha moltes coses a fer. Esport més enllà del que tots mos imaginem, quin practiques? La veritat és que ara no estic fent esport més enllà del que t'imagines, però el que sí que... Estem parlant del pàdel, eh? Ojo. No, no, pàdel no, ja he deixat el pàdel, eh? Has fet el pàdel? Sí, no, faig una mica de bicicleta. Bicicleta? Sí, estàtica, eh? Estàtic. Per últim et volia dir una coseta, que jo de petitot, fins a juvenils, el tema de la pilota el tocava bastant bé, vaig jugar al Pons, eh? Ara que teniu problemes amb els delanters i tot plegat, no sé si n'hi fotríeu un puesto al Barcelona. Home, t'hauríem de veure jugar, t'hauríem de fer una prova, si jugues allà a Pons t'hauria de jugar amb el camp gelat i tot això, no? No te n'enfies del que et dic? Sí, perquè tens pinta de... La planta la tinc. Aguanta el Massip aquí. Aprofitem, saludem el Massip. Massip, com estàs? Dos en uno aquí, eh? Sí, senyor. Jo molt bé, també. Que vols jugar amb vol, també? Vols una prova per l'envol? Jo amb la mala no l'he dominat mai, allà a Pons. Per fotre-li fora, a més de la vostra terra, tireu dur, eh? Allà a Pons, les pistes de balonmano no en teníem. Un pavelló, sí, home. Escolteu, en qualsevol cas, jo molt content que mos hagueu atès, eh, president, i endavant les atxes. D'acord, Pau, que vagi bé. Visca el Barça. Visca el Barça. Adéu, salut.